Thank you very much for giving me this opportunity. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per donar-me aquesta oportunitat de compartir les realitats de les persones LGTB a Sierra Leona. Primer de tot, volia donar les gràcies a AXAR, a la Fundació AXAR, i també a Erika per la seva presentació. En primer lloc, m'agradaria començar amb Pride Equality, una organització que treballa en temes d'orientació sexual i identitat de gènere a Sierra Leone, i vaig decidir començar amb aquesta organització pels delictes i violència que havia rebut des que era petit, i vaig decidir començar amb Pride Equality per poder protegir a la gent en perill pel que fa a l'orientació sexual i identitat de gènere a Sierra Leone. Donem serveis en salut reproductiva sexual, VIH i serveis d'assessorament, i també supervisem la violació dels drets humans pel que fa a l'orientació sexual i identitat de gènere. I també tenim advocats a nivell local a la Comissió de Drets Humans de Sierra Leone i també la Comissió de Drets Humans a les Nacions Unides. És el que fa una mica Pride Equality. Primer parlaré una mica de la situació política. L'homosexualitat és il·legal segons la llei de delictes contra les persones, que és una llei que va ser introduïda a Sierra Leone pels britànics durant l'època colonial, i en aquesta llei es criminalitza les persones LGTB a Sierra Leone amb un mínim de 10 anys i màxim de cadena perpètua, segons decideixi el jutge, el Tribunal de Justícia. També la Constitució del 91 de Sierra Leone no té cap disposició pel que fa a la protecció dels drets de les persones LGTB ni per garantir la no discriminació dels ciutadans. La majoria dels cops els líders polítics fan declaracions i fan discursos, i recentment n'hi va haver una de l'inspector general de la policia que deia que no hi ha protecció a Sierra Leone per les persones que es declaren lesbianes i gai, que el país no pot fer res al respecte. És a dir, que aquesta és la situació que tenim. La majoria dels casos hi ha moltes detencions arbitràries, jo he estat víctima d'això, perquè en la majoria dels casos he d'anar a la policia per interrogatoris, m'han detingut força cops la policia, i el més difícil és que en la majoria d'aquests casos, en la majoria dels casos no documenten aquests casos, és a dir, que després quan anem a la Comissió de Drets Humans, quan miren els registres policials no hi ha res, perquè en la majoria dels casos això no es registra. Per això la situació és molt difícil per a nosaltres a Sierra Leone pel que fa a la situació política. També m'agradaria parlar una mica de les restriccions religioses, perquè tenem dues religions principals, el cristianisme i l'islam, i en la majoria dels casos tenen un consell, el consell interreligiós, i en molts casos tenen manifestacions que organitzen, etc. Això, per exemple, una manifestació que va fer la comunitat islàmica, perquè el consell interreligiós el lidera la comunitat islàmica ara mateix, i fan una protesta, una manifestació cada dues setmanes per tot el país, en diferents ciutats, per criminalitzar l'homosexualitat i per promoure els delictes i la violència contra l'orientació sexual i l'identitat de gènere. Per exemple, jo soc cristià i també soc metodista, cristià metodista, i molt sovint, de fet he estat part de l'església, de la meva església, d'una beca de l'església, i no vaig poder, de fet, accedir-hi a aquesta beca perquè em vaig identificar com a gay. Molta gent diu que la cristianitat i l'islam són part de la cultura de Sierra Leone, però en realitat abans del colonialisme teníem una religió que es deia Numoli i teníem altres cultes i no teníem cap llei que criminalitzés l'orientació sexual i l'identitat de gènere. De fet, si una dona es casa amb un marit i no podia donar un fill, llavors es casava amb una altra dona, que no seria dona d'aquest marit, sinó dona de la dona. És a dir, que això és el que teníem abans de l'època colonial, i podem veure com, de fet, l'homosexualitat és part, doncs, de la cultura de Sierra Leone i no el cristianisme i l'islam.
La cultura i la tradició, com dic, no discriminen a Sierra Leona, però són les lleis homofòbiques i els líders religiosos els que estan en contra molt sovint i també promouen aquests crims, aquests atacs contra les persones LGTB. Quan es coneix l'orientació sexual i la teva identitat de gènere, et fan fora de casa. Jo, per exemple, vaig perdre la meva mare quan tenia 9 anys i vaig haver de viure al carrer perquè ningú no em volia acceptar per la meva sexualitat i en la majoria dels casos, fins i tot a les escoles i també en altres institucions, hi ha molta discriminació perquè no pots parlar amb ningú, els altres nens no et deixen parlar amb ells i els mestres també són força homofòbics en el seu tractament dels alumnes que són lesbianes, gay, etc. Els mitjans de comunicació també han estat molt negatius pel que fa a promoure aquests delictes. Hi va haver una publicació al diari, per exemple, fa poc, amb la meva foto i amb perfil del meu la meva vida, la meva orientació sexual, etc. I això crea per a mi una situació molt difícil. Vaig rebre atacs i em van fer lesions o vaig denunciar l'inspector general de la policia i vaig demanar protecció de la policia perquè fessin una investigació més sobre la situació. I la policia simplement no hi fa res al respecte. I la situació doncs va ser molt difícil. Una altra cosa que tenim és una societat patriarcal dominada pels homes, en la majoria dels casos són els homes els que fan les normes, i per això hi ha molta homofòbia i transfòbia. Ara parlaré dels problemes als que ens enfrontem a les persones LGTB, els delictes per orientació sexual i identitat de gènere. Per exemple, sobretot amb la gent transgènere, per vestir-se d'una altra manera, en la majoria dels casos han de fer coses que no volen, i la violència és part de la societat. Si ets una persona LGTB, has d'acceptar la violència. Sovint això és a les famílies, aquesta violència, aquesta coacció és a les famílies amb les persones gay i també amb les lesbianes, perquè sovint la gent creu que si violen a una dona, això és el que farà que pensi millor i que s'adreci. I he documentat casos des de 2007 fins que vam començar amb Pride Equality. També vull compartir la meva experiència pel que fa a violència sexual. Quan tenia 12 anys em van obligar a fer sexe amb una dona que no m'agradava, que ni tan sols m'agradava, i em van torturar psicològicament fent això. I la majoria de famílies, sobretot en l'àmbit rural, sovint obliguen els seus fills a casar-se. I la majoria de gent gay i lesbiana han de viure una doble vida. Han de fer veure que estan en una relació heterosexual per poder garantir la seva existència a la societat. I també hi ha molta homofòbia a les institucions sanitàries perquè els serveis que donem de VIH, etc., sovint aquesta informació no es fa confidencial, no es manté confidencial, i la majoria de metges i infermeres que treballen als centres sanitaris difonen aquesta informació a altres persones que viuen a la comunitat i complica i fa més perillosa la situació. Per exemple, va haver un cas d'una dona que va anar a fer-se una prova, una dona lesbiana, i va resultar positiva per VIH, i va ser estigmatitzada perquè una de les infermeres va escampar la informació i ho va dir a la Comissió Nacional de Sida, però no es fa fer res al respecte. Vull parlar una mica més de la meva experiència. Créixer com a nen va ser difícil per mi perquè vaig perdre la meva mare quan tenia 9 anys i vaig començar a viure al carrer. La vida era molt difícil perquè m'acusaven, m'assetjaven altres nens del carrer, molt sovint em torturaven psicològicament, vaig tenir traumes, etc. És a dir, que no va ser fàcil. I també
amb defensa, és difícil la defensa de les persones LGTB. A Sierra Leone sovint hem d'anar a la policia, ens detenen per cap motiu, i quan preguntes el motiu d'una detenció, en la majoria dels casos la policia diu que si tens una organització que treballa amb persones LGTB, consideren que estàs ensenyant a la gent a ser gay, lesbiana, i que fas proselitisme. I recentment també m'agradaria compartir la història de l'atac recent que vaig patir. Estava conduint cap a casa, després de la publicació al diari aquesta que comentava abans, i no em sentia segur perquè jo he vist sol, i vaig intentar buscar un lloc segur per passar la nit. Vaig ser detingut i vaig ser atacat aquella mateixa nit, i vaig denunciar els incidents a la policia i no es va fer res al respecte. Vaig ser ingressat per 2 setmanes. Aquí hi ha algunes fotos dels blaus i les lesions que vaig patir, que volia ensenyar-vos. I actualment he estat demanant asil perquè a Pride Equality 3 dels nostres activistes principals han estat amenaçats de mort, i és el motiu per al que he decidit venir a Espanya. Bàsicament m'agradaria acabar amb una cita que diuen que les intencions estan bé, però posar-lo en acció va molt més enllà de la nostra imaginació, i voldria que tots ens agaféssim de les mans per fer que s'acabi l'homofòbia i que conjuntament puguem acabar amb la discriminació. Moltes gràcies per la seva atenció.